som amb Mr. Z Gaming i amb Adrench Cat i avui farem 3 challenges de ping-pong amb un premi de 200 euros. Mas em portaré jo. Comencem! Mas em portaré... On my neck gold money, ring kapayat na check. You have some money, love dick is shining, pero ya no money. On my neck gold money, ring A few moments later. Ui! Quasi! 2,000 years later. Oh! Bueno, ara anem al challenge de qui falla perd. No passa res, he guanyat aquest i ara anem al tercer i definitiu, que és la final. I ara arriba el tercer challenge. I l'últim. I l'últim i el definitiu. Serà una partida de 5 punts que tindrem que fer amb efecte, o sigui, només es podrà tocar així. Qui la tiri fora o no pugui tornar la pilota amb l'efecte haurà perdut el punt. Serà fins a 5. Comencem. El saque es pot fer sense efecte. ¡Listo! ¡Vamos! Un punt. 1-0. Algú interfereix. ¡Vamos! Sí! No pot ser. Vamos! 2-1. ¡Vamos! Ai, 3-1. 4-4, no? 4-4. El definitiu. No pot ser. No! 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 ¡Que no! No puede ser! 50 euros. Sí, clar. It's caught in the crossfire.